cap solució, cap recepta que vulgui prescindir dels catalans, de les seves majories parlamentàries, de la seva opinió, del seu dret a decidir, cap recepta, escolti bé Europa, cap funcionarà. Per tant, comencin ràpidament a canviar de recepta si el que es tracta, com volem, és de buscar solucions. Mireu, les condicions en què hem hagut de fer aquesta campanya ens impedeixen avui brindar amb cava. Hòstia, no és president. Perquè l'independentisme, com ha dit el conseller Comín, ha guanyat les eleccions de manera rotunda, sense cap tipus de discussió. I ho ha fet, tanmateix, en unes condicions d'estat d'excepció. Excepcionals. Amb candidats a la presidència o a la presó. Amb candidats de la... Bueno, era del Hofer, no? Tampoc era verdad, no? Amb el govern a l'exili. Sense poder disposar ni d'una quarta part de les eines que l'estat espanyol ha posat a disposició Que de veritat ja el morirem. del tripartit del 150. Se'ns enfadaran. Hi ha hagut un clima de tensió, de violència, de repressió, de persecució d'idees de les candidatures. Se'ns ha criminalitzat permanentment. A una part de les candidatures, curiosament, la companyen i tenim la majoria parlamentària.